Ja ha començat a l'estiu, a la calor, ja comencen les sessions a totes les poblacions de, sí, o a la majoria de poblacions, sí, del Baix Llobregat de cinema a la fresca. Però compte, sí, no, a veure, sí, quan comença la pel·lícula, quan vas a la sessió del cinema a la fresca, tot és bonic, tot és il·lusió, mira quina bona temperatura, mira, seurem aquí al terra, a la gespa, no, em porto una cadira de casa meva, em poso una tovallola, al principi tot és bonic, tot és alegre, però compte, perquè, com deia el meu pare... A veure... Nit de cinema a la fresca, matí que el fisio s'empesca. Déu-n'hi-do. Perquè tu, quan acabes de veure... Jo, almenys, sí, quan vaig al cinema a la fresca, el fisio no et diré que vaig. Però jo, al matí següent, l'esquena, el coll de mirar cap amunt, el cul de la gespa, picadures... Mira, fixa-t'hi. Saps què vol dir, això? Què? No, vull dir, és per acompanyar una mica... Que comença. És que en el moment que comença, que arribes, que t'asseus, tot és il·lusió. Sí, tot és molt maco, fixeu-se, vinga. Vinga, això és... I clar, quan surt, dient és ja que no saps composar-te... Sí, quan diu dient ja és allò... Nanos plorant... Déu, quin dolor... Els mosquits allà picant... Com canvia la cosa? Sí, la síndria ja tot arregalimant... No. Prou. A veure, aneu-hi... Sí, però... amb prudència, sí, i preparades. I sí, sobretot preparades. Ho dic jo.